final, doncs ja podeu ser un més tard. Per participar de la panera, el Xavi ha anat repartint números. És a dir, el que no tingui número... Un dissenyador, que és el Hat. Quines 10 anys de música van ser les filles? Acreditacions de... Sempre es quedava molt tranquil a terra, no? I van dir, ostres, això és allò que diuen en castellà, la música mansa les fieres. Però clar, en català no sabia. Ah, sí. I a partir d'aquí van començar. La primera entrevista va ser un sabadellenc. Justament, eren novetats, quasi que avui dia no són... O sigui, estarem en una cançó que fa 3 mesos, però que volem donar importància a tothom. Sí. Passa palabra. Passa palabra. No, no sé. No. Jo crec que no haurem fet més de 1000. Jo crec que sí. Amb els 10 anys, seguríssim. Segur. Tenim... Això és una borrada, eh? Sí. Músics. També fem semifus, ara que tenim el nostre company, el Cesc, que ens està davant. Doncs ara estem fent l'especial Mèxic.